La consellera de Justícia, Lourdes Ciuró, ha visitat aquest divendres Granollers, on ha estat rebuda a l'Ajuntament per diversos representants polítics encapçalats per l'alcalde Josep Mayoral. Ciuró ha aprofitat la trobada per remarcar la voluntat de la conselleria de treballar conjuntament amb el món local per millorar l'administració de justícia. És un honor poder, en aquesta primera visita com a consellera, signar el llibre d'honor de la vostra ciutat en gratitud i en posar-me a disposició com a consellera del Govern de Catalunya, doncs de l'alcalde i de la ciutat, per tot allò que puguem ajudar per fer la vida millor als ciutadans, que en definitiva és el que ens devem. A banda de Granollers, Ciuró també ha visitat aquest divendres altres municipis del Vallès Oriental, com Cànoves i Samalús. Allà hi ha dut a terme una jornada de treball per explicar al món local les línies de treball de la conselleria. L'objectiu, ha destacat, és aconseguir una justícia més propera, per exemple, potenciant el català en aquesta administració. Avui en dia és molt difícil que sorgi el català de justícia i, en canvi, quan hem de defensar els nostres interessos en un conflicte o en un plet, és molt més fàcil fer-ho amb la llengua pròpia que amb una altra que no ho és tant. Per tant, que tinguem les mateixes oportunitats d'expressar-nos amb les dues llengües oficials i també, òbviament, amb la pròpia de Catalunya, que és el català. Després de la visita a l'Ajuntament de Granollers, Ciuró ha assistit a l'acte en motiu de la festivitat de Sant Raimon de Penyafort, patró dels advocats, que ha organitzat el Col·legi de l'Advocacia de Granollers al Teatre Auditori.